L'ingrés mínim vital és una ajuda que ofereix l'Estat per a que totes les persones puguin tenir un mínim de renda per cobrir les seves necessitats bàsiques, eliminar la situació de pobresa i garantir una vida digna. La percepció de l'ingrés mínim vital és de caràcter indefinit fins que la situació socioeconòmica canviï. Per exemple, si la persona comença a treballar i supera les taules de les rendes mínimes garantides marcades per la Seguretat Social. Qui el pot sol·licitar? Els beneficiaris individuals. Poden ser persones entre 18 i 22 anys provinents de centres de protecció de menors o siguin orfes absoluts. També persones d'entre 23 i 29 anys que tinguin residència legal a Espanya i hagin viscut de forma independent durant almenys els 2 anys anteriors a la sol·licitud i que en aquest període haver estat durant almenys 12 mesos, continuats o no, d'alta a la Seguretat Social. Persones majors de 30 anys que han viscut com a mínim l'any anterior de la sol·licitud de manera independent. I persones sense llar. Els beneficiaris conjunts o unitats de convivència. Què són? La unitat de convivència està formada per totes les persones que viuen en un mateix domicili, unides per vincle matrimonial, com a parella de fet, o per vincle fins al segon grau per consanguinitat o afinitat o adopció. La persona titular de l'ingrés mínim vital ha de tenir 23 anys o més i capacitat jurídica. També hi ha casos excepcionals on es pot demanar l'ingrés mínim vital sense estar integrats en una unitat de convivència, quan es tracta d'una dona víctima de violència de gènere que hagi abandonat el domicili familiar, quan s'iniciïn els tràmits de separació o divorci i hi hagi menors a càrrec, i finalment, per abandonament del domicili per desnonament o per haver quedat el mateix inevitable a causa d'un accident o de força major. Com es pot demanar? Hi ha diverses maneres de sol·licitar-lo. Per internet, a través de la pàgina de la Seguretat Social, trucant al número de telèfon gratuït de la Seguretat Social, que és el 900 20 22 22. O demanant cita prèvia. És tan fàcil com posar al cercador de Google cita prèvia INS i et surt la primera pàgina. Quina documentació hem de presentar? Per acreditar la identitat, el DNI, NIE o TIE. Per acreditar el lloc on vius, el certificat d'empadronament individual o històric segons el cas. Per acreditar els vincles, el llibre de família i per acreditar la parella de fet o el matrimoni, el certificat del registre civil. En alguns casos es poden presentar els certificats de discapacitat o d'exclusió social expedits pels serveis socials pertinents. També altres certificats com la condició de víctima de violència de gènere o de tràfic, orfandat, viudetat, entre d'altres. Moltes gràcies!